A Capravo ens comprometem a la societat i a l'entorn, perquè creiem que el resultat empresarial s'han de vincular a un impacte positiu en tot el nostre entorn. Hem renovat els nostres compromisos perquè vinc el nostre camí fins al 2030. Després d'escoltar intensament milers de persones i col·lectius, avui volem donar-los veu. Ens comprometem a fomentar l'alimentació saludable, amb una gran varietat de productes de qualitat que ajuden els consumidors a menjar bé. Amb productes de marca pròpia, informació avançada i una bona qualificació nutricional, formant nens i nenes per prevenir l'obesitat infantil i difonent consells per alimentar-se bé. I amb preus bons cada dia. Ens comprometem a generar riquesa local en el nostre territori, col·laborant amb centenars de petites cooperatives i productors de proximitat. Valorem poder trobar productes de la nostra gastronomia, de la nostra terra i dels nostres productors. I a impulsar la solidaritat al territori amb els qui més ho necessiten, perquè no volem deixar ningú enrere. Ens comprometem a escoltar i informar els consumidors. Informar-los els ajuda a prendre millors decisions i escoltar-los a millorar. M'agrada saber que la nostra veu importa i que ens teniu en compte. Així és i serà, i sempre actuant de manera ètica i transparent. Ens comprometem a promoure la satisfacció i el desenvolupament de les persones treballadores, ara i sempre. El nostre benestar importa i com que som una empresa compromesa, podem participar en la marxa del negoci. Ens comprometem a millorar la sostenibilitat ambiental, perquè ens importa el futur del planeta, i treballem per millorar la sostenibilitat de la cadena de valor. Per això, ecodissenyem els nostres envasos i lluitem contra el malbaratament alimentari. I reduïm les nostres emissions de CO2 i d'altres gasos d'efecte hivernacle, que és el que estem fent i farem els propers anys. Farem servir més energia renovable, millorarem les nostres rutes de transport, la logística inversa y colaborativa y fomentarem el reciclatge. Así somos en Grupo Eroski y en todas sus sociedades, personas unidas por nuestros compromisos para conseguir una transformación real de la sociedad. Compromisos hechos para ti y sobre todo contigo.